En els últims 12 mesos, al 31 d'octubre, han sigut assassinades per violència masclista 67 dones i 5 xiquets i xiquetes. La violència contra les dones és l'expressió més brutal de la desigualtat entre dones i homes. Procedim a llegir el nom de les dones assassinades enguany per la violència masclista. Samira Miraene Franco, Anne H, Dolores A, nom desconegut, Sara de Celis García, María López, La violència estructural presenta manifestacions físiques, psíquiques, sexuals, institucionals, socials i econòmiques, i s'encarnissa especialment en les dones i les xiquetes amb menors recursos. Marta Calvo Burón, Alexia Paola Carraleros, MNJ, Mónica Linde, René Ivonne Belveza, Olga Sabenchuk, Judith Sánchez M, Liliana Matescu, María. Aturem la pandèmia de violència masclista contra les dones. Volem ara, sempre, una vida lliure de violències masclistes. Visca, visca, visca la lluita feminista! Visca, visca, visca la lluita feminista! Visca, visca, visca la lluita feminista! Visca, visca, visca la lluita feminista!